De l'1 al 3 de juliol va tenir lloc a la zona esportiva municipal de Corró d'Amunt, la tercera edició del torneig Xavi Barroso, la primera amb participació d'equips internacionals. Un total d'11 conjunts, 5 vallesans, 3 portuguesos i 2 d'andalusos van participar a un torneig en el qual es van disputar 30 partits de categories d'escoleta, prebenjamí iniciació, prebenjamí sènior i veterans. Destacar la il·lusió de, per cara, de cara als nens, als pares, dels que venen, els portuguesos que venen aquí, clar, venir a jugar a Catalunya, per ells és el més, no? I la il·lusió que han posat i el sacrifici, no? Perquè en el temps que visquem ara mateix, doncs que en vinguin entre tots 190 persones, doncs és molt important. Fa uns mesos, l'equip de veterans del club francasí va fer una petita gira a Portugal, encapçalats pel portuguès João Leitão, i va ser llavors quan van convidar els 3 equips portuguesos que han participat al torneig. Nosotros queremos contribuir para el desarrollo de hockey aquí en las franqueses. La competició va transcorrer en un ambient festiu immillorable i va fer gaudir de valent els més de 190 participants, entre ells els més petits del club anfitrió. M'agrada molt jugar amb els altres equips i també he jugat molt bé. A mi m'agrada jugar amb els de fora perquè ho fan molt bé i també hem de participar i no és important guanyar. Una competició que és una experiència molt enriquidora per tots els equips i una manera immillorable de tancar la temporada. Siempre que venimos a Barcelona y que salimos de Sevilla, para nosotros que nos inviten a torneos que se organizan tan lejos de nuestra casa, la verdad es que es de agradecer. El club, desde nuestro club, hacen un esfuerzo también porque vengan, porque los niños conozcan pues otros clubes, otros chavales, i al final compartan una experiència el fin de setmana. El torneig va ser un absolut èxit d'organització i va servir per donar a conèixer el Club Hoquei Les Franqueses a nivell internacional.